L'objectiu d'aquest projecte és el desenvolupament de cèl·lules fotovoltaiques flexibles i concretament sobre un substrat tèxtil. Quins avantatges ens pot aportar que sigui sobre el substrat tèxtil? Doncs que evitem aquest substrat intermig, que a l'hora d'integrar és una molèstia, ens aporta major flexibilitat, un menor cost de fabricació i una major versatilitat per al disseny d'una peça de roba o d'una aplicació en concret. La novetat en aquesta cèl·lula fotovoltaica és que es fabrica mitjançant tecnologies d'impressió. Què ens interessa? Poder treballar en empreses que estiguin interessades en acabar de desenvolupar aquest fotovoltaic flexible, doncs perquè som experts en materials intel·ligents i valoritzem aquests nous materials en dispositius que seran comercials. Aquí ve una mica de diferent tipologia d'empresa amb la que CETEM ha treballat i està treballant.